On hem vingut avui? Al bar Bogar en Benimaclet. Un bar típic de barri. Vale. Per a picar trauen cacaus i olives i una bona ensalada al cap de setmana. Encara que vos recomanem molt tastar algun dels seus centrals. I una de torrendos. Per així tenim a Patxi tastant la seva orella, que estava espectacular. Orella molt bona. Que per cert porta el perfil de València Viva Wolves, un perfil molt interessant de la història de València. Per així tenim els seus torrendos, acompanyats en guacamole, que estaven supercruixents, i com és temporada ens tragueren un pla de clòtxines valencianes. Cocina valenciana, la millor. I per així ens porten algun dels seus entrepans, com el de mandonguilles que està pegant limons Pelayo. Mandonguilles en curri. També treballen en esmorzars de vitrina, on vos recomanem tastar el seu entrepà de figatell en ceba. També vos recomanem el seu topín, que és l'entrepà de la casa, en llomello, formatge, pimentó verd i maionesa. Així tenim un Viva Woks, una musafes en llomello. Però sobretot vos recomanem el seu xillito que no es podia ni tancar, per així tenim a Luis pegant limons. Acabem en un bon cremall que preparen tots els matins i en una copeta de truc. Pot ser més valencià, un ratoner valencià i de nom truc. També podeu mesclar-lo en el cafè, perquè combina molt bé. Millor que el Baileys. Este esmorzar es troba en el bar Bogar de Benimaclet.